dia a totes i tots i moltes gràcies per acudir a aquesta convocatòria d'avui. Bé, el motiu d'esta roda de premsa no és un altre que el de fer una crida massiva del Bloc Vers Compromís a la manifestació del proper dissabte 18 de juny a València en defensa de l'ensenyament en valencià. En els últims dies, com sabreu, hem assistit a l'última de les retallades per part del govern autonòmic als nostres drets com a valencians i valencianes. Fa unes setmanes s'anunciava per part del senyor Fondemora l'última de les agressions a l'escola pública i en valencià, amb l'anunci, com sabreu, de l'inici del seu pla de plurilingüisme per a les escoles. I dic el seu pla perquè no l'ha consensuat amb ningú, l'ha llançat i amb això ell creu que ja hi ha prou, mentre que altres entitats com Escola Valenciana, l'ESTED i altres grups i altres associacions estaven treballant en un model d'escola plurilingüe molt més consensuat, molt més dialogat i molt més eficaç i sobretot molt més treballat del que ha treballat el senyor Fondemora. I això, el Bloc Vers, aquesta amenaça i aquest enfrontament novament contra tots aquells que defensem una escola pública de qualitat, no ho anem a consentir. No anem a consentir un atac més contra el disseny de l'escola actual i contra les línies en valencià. I no ho anem a consentir perquè ja estem cansats de que la Conselleria d'Educació menyspree i ens menysprea a nosaltres els valencians. I totes i tots els valencians i valencianes que estimem la nostra llengua i que volem que els nostres fills que van a les escoles també l'estimen a la llarga, hem de plantar-li cara. Hem de plantar-li cara al govern del Partit Popular. Hem d'exigir-li que deixi de devaluar una vegada per totes l'educació valenciana. Volem que l'alumnat estudiï en condicions òptimes i això suposa no tindre barracons, tindre el professorat necessari per a cada curs, exigir ràtios molt menors de les que hi ha actualment i tot això amb un objectiu clar, amb l'únic objectiu de garantir la qualitat de l'ensenyament públic i en valencià. Per tots aquests motius que us he dit ara fa uns moments i perquè el Bloc Vers Compromís no renuncia a tindre una escola valenciana pública i de qualitat, fem esta crida a tots els militants i a tots els simpatitzants i a la societat valenciana, també en conjunt, perquè acudisquen el dissabte que ve, el dissabte 18, a les 6 de la vesprada a la plaça de Sant Agustí, a la manifestació convocada per l'Escola Valenciana, per l'ESTEB i per altres col·lectius i sindicats, per un ensenyament públic de qualitat contra les retallades i en defensa de l'ensenyament en valencià. I per això nosaltres hem posat un autobús a disposició de tot aquell que vulgui acudir a aquesta manifestació. La gent del Bloc Vers Compromís a Gandia posarem un mitjà de transport per a que acompanyi a qui vulgui a aquesta manifestació, que eixirà a les 4:30 des de l'estació del tren i que si algú vol tindre una plaça reservada en aquest autobús s'ha de posar en contacte amb nosaltres, al grup municipal del Bloc, a l'Ajuntament de Gandia, per reservar-ne la plaça. I perquè, sobretot, i per acabar ja amb aquesta roda de premsa, aquesta manifestació i les concentracions que des de fa uns dies venen duent-se a terme a València, Alacant i a Castelló, com va dir la nostra diputada de Compromís, Mònica Oltra, fa uns dies, han de ser, per a nosaltres ho són, i han de ser per a tot el món, l'inici d'una mobilització contínua, no d'un fet puntual, sinó l'inici d'una mobilització contínua de la societat valenciana per a no permetre a la dreta, que ens governa en aquests moments, a complir els seus plans. I quins plans són eixos? Els d'aniquilar la nostra llengua. Nosaltres ja ho hem dit abans i tornem a repetir. El Bloc Vers Compromís de Gandia i li demanem a la societat valenciana que se sume a aquesta manifestació. No hem de permetre-li a la Conselleria d'Educació i no hem de permetre-li al govern del Partit Popular, a un govern de dretes, que aniquile allò més valuós que tenim tots els valencians i valencianes, que és la nostra llengua. Per això demanem, torno a repetir, la implicació de totes i tots i amb l'ajuda de tots i l'esforç de tots estem segurs que ho aconseguirem. Quan s'acaba el termini